L'horari és molt estricte, saps? Ai, per favor, quin mal de cap. Et juro que no torno a veure una pel·li en 3D mai més, eh? Home, si ja estaves molt mona. Calla. Per què no et prens una sengla vestida, com tothom? No, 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 les flors de la banda van molt millor pel mal de cap. No passo de productes químics. Et miro i m'adono que em vaig equivocar deixant de perdre. Maldita, sisplau. No m'hauria d'haver embolicat amb aquella puta. No, no. Ni amb l'advocada, ni amb l'amiga de l'advocada, ni amb la cosina de l'amiga de l'advocada. Amb la cosina no va passar res, eh? Sí, tens raó. Perden les ties. Sí. Com a nòvio ets impresentable. I com et va amb el teu nòvio? Amb el Rafa? Sí. Bé, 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 ens va molt bé. L'única cosa és que, de vegades, és una mica gelós. Jo no l'he vist tan gelós. S'ha quedat tan panxo quan hem anat al cine. A mi no m'ho hauria agradat gens. Bé, perquè avui les hem enganxat de bones, eh? Perquè tinc un caràcter que... Mira... Es pensaven que era un rim de flors, o què? Sembla més increïble aquesta nit. És que em fa mal de tornar a l'hotel. Li tu jo crec que espera. És que esperi. Però com vols que t'ho expliqui? En 3D? No. Em vull tornar a embolicar amb tu.